Ja està en marxa la xistera una vesprada més, com és habitual, de dilluns a dijous, así en la 99.9 Plaza Radio. Sofía Álvarez, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Cómo estás, compañerita? Muy buenas tardes. Compañera, gran compañera. Se está pasando la semana volando, Mira, volando. Ya estamos a jueves, ya asesina de rápido. Ja sé, quasi ni ho entenc. Vens el dilluns i de repente ja estàs a dijous. Ja Però estamos. Bien, són les coses de la vida. Efectivament. Bueno, què tenim en el programa? Ja ho havia anunciat que durant ja els programes anteriors de la setmana passada, després de parlar amb l'alcaldessa de Caudete de la Fuentes, teníem un altre poble ja que visitar, que era Albalat dels Sorells, que està molt proper de València, com ho comentarem al seu alcalde, Nicolau Josep Claramunt, que està ja en l'estudi. Senyor Nicolau Claramunt, què tal? Bona vesprada. Molt bé, molt bé. Com està? Bona vesprada i bueno, moltes gràcies per convidar-me. Enseguida parlem amb vostè, de seguida. Però abans ja, el protocol del programa mana saludar als oients, benvinguts un dia més, de 3 a 4, que acabat ara mateixa l'informatiu se van enterar, i després vindrà el boleto dels 4 i la tarda com marina. Però ni sabreta tenim al senyor Nicolau, com acaben don Nicolau Josep Claramunt, i avui tenim també a Salva Roses, que m'ho durà sempre ese tema musical, original y la copia o nos la trae sorpresas siempre. Sí, siempre nos sorprende. Ya tiene la música seleccionada. Ya la estoy preparando. Siempre hay sorpresas, yo no me entero nunca. Tenéis como sois de Alcira los dos... Tenemos cierta complicidad un contubernio ahí los dos que a mí me sorprendió siempre. Después me pilleu en fora de xoc. No sé què se sol dir, fora de xoc. Bé, anem a emprendre el programa com sempre. Una musiqueta, mentre preparem al senyor Claramunt a l'entrevista, una musiqueta breu i de seguida parlem de Albalat dels Sorells. ¿Qué música has puesto, Sofía, por favor? Anuncia. Uno de ellos, Michael, que seguro también que al alcalde le gusta. George Michael te gusta mucho, que lo sueles programar con asiduidad. Sí. No sé si toda la música de los 80 me encanta. ¿Vostè és musiquero? Sí, m'agrada la música, sobretot en valencià. Valencià. Bueno, vale, pues prepararé una especial. També ne posem de quan buscant una per despedir-lo. Quan acabem ficarem una musiqueta en valencià. Tens algun preferit, amore? Bueno, ara... Botifarra, Pepe el Botifarra... No? Bueno, Pepe el Botifarra és espectacular, la veritat. No sé. És com a tradicional, sí. Pues... Després n'hi ha molts grups, ara el Diluvi, per exemple, que són ara músiques, bueno, més grups moderns, que... Però bueno, qualsevol, la veritat. Quan tinguem a Déu ficarem el Diluvi mateix. Vinga, vull buscar el Diluvi. Ahí, Sofía, té ahí els ordinadors i en un instant està tot. Bueno, don Nicolau Josep Claramunt, alcalde de Albalat dels Sorells. Jo, quan he començat, vull presentar-lo a vostè, ha dit antes, estarà el senyor alcalde d'Albalat dels Sorells, que no és Albalat de Tarongers, anava a dir, però volia dir, que no és Albalat de Tarongers ni Albalat de la Ribera. Bueno, jo el meu poble és Alfara d'Alchímia, era. Ara és Alfara de la Baronia, perquè està a la vora Alchímia d'Alfara, que l'Alfara d'Alchímia se confon. I ahir han canviat el nom fa uns anys. Però, home, no és el cas, perquè el Albalat dels Tarongers no queda a la vora del Albalat dels Sorells, i el Albalat de la Ribera tampoc, però no sé... Sí que és cert que n'hi ha vegades que a lo millor s'han trobat en Albalat dels Sorells alguna persona i no, que estic buscant el carrer Major, i ja, però el carrer Major de quin Albalat? I a lo millor no era Albalat dels Sorells, sinó era clar. I com que els Tarongers, sobretot. Tots els pobles tenen un carrer Major, sí. Tots els pobles tenen un carrer Major. Tots no conec ningú poble que no tingui un carrer Major. El meu poble la té, per exemple. Sí, i és molt menut, ahí són 400. Vostès són 4.000. 4.000. La diferència és un poc gran, no? 4.000 habitants. En un lloc, comarca de l'Horta Nord, hay que recordar-ho també, on està un nucli de poblacions important per a el que és València, àrea metropolitana pràcticament, no diria, perquè estan pràcticament pegats. Des de la Pobla de Farnar, Tavernes Blanques. Sí, Puçol, de Puçol. Sí. Tavernes Blanques, Rafael Bunyol, Massamagrell, Massalfassar. La Creu, correcte, Massamagrell. Bon Repòs i Mirambell. Follos, Meliana. Com s'aclareixen tots ahí tan juntes? Perquè el carrer d'un poble és que el carrer de l'altre, pràcticament. En alguns casos sí. Meliana, Follos i Albalat estem molt juntets. De fet, tenim moltes coses en comú i procurem fer coses comunes. I després, per exemple, Massamagrell i la Creu es separa també un carrer. A veure, dins de lo que cap hem sabut conservar el sabor dels pobles, perquè enmig de tot això, estem al mig de l'horta
i sempre n'hi ha alguna cosa que mos separa algun tros de camp que mos separa dels altres pobles. Sembla que estem molt... Un bancal és d'un poble. Sí, això sí, també. Bancal ja. Normalment tallen els termes sèquies. Per les sèquies... Home, la sèquia de Montcada, el poble de la sèquia de Montcada. Sí, bueno, mos unís la sèquia de Montcada, la via Augusta i el que era la carretera antiga de Barcelona. I la carretera, jo l'he trepitjat, vostè és molt jove, jo soc molt major. I la carretera, això era un martiri. Sí, anar al poble, quan nosaltres, el meu pare no tenia cotxe, per l'època jo tindria 7 o 8 anys o 10, però me'n recordo com si fos la mateixa, no? La famosa expresso segorbina, que era el que duia la gent de València a Segorb i de Segorb a València, que eixia de les Torres de Serrans. Ahí estava el bar Miguel, que el fill de Miguel el dueño, és el uròleg particular. En la segorbina famosa, que anava a tope, gent inclús a dreta, les maletes en la vaca, i tenies que passar per tots estos pobles que hem nomenat. Sí. Per el mig. Per el mig, tots els pobles. Arribar a Segorb tardava 2 hores i pico. I tenies que passar per Torres primer, i allí en Torres, en el bar de Torres, el bar Martí, que encara assistís, està en la carretera, fent parada i fonda, és a dir, algú vol pixar, alguna necessitat, perquè a Segorb encara queda un ratet. Això canvia molt, els viatges abans eren molt llargs i travessaves per el mig. Jo recordo, jo tinc molta família en la Marina, en Dénia, Ondara, Pedreguer, i de menut, abans de que se fera la pista de Silla, i si és de València, i era carretera nacional, que travessaves per Oliva, per Gandia... I si anaves per l'altra banda igual, anaves cap a Xàtiva per ahir, el mateix. També. I si pillaves 2 camions per davant, impossible. Això ha canviat molt. Sí, senyor, les autovies, l'autovia de Puçol, per exemple, així va desbaratat, i així han canviat els pobles. Perquè ara mateix intentes entrar a la Felbunyol o al Malalt Solís, però on tinc que colar-me? Les redones, no? Les rotondes. A veure, no me cole. No, que m'equivoca, aquest no és de poble, que és l'altre. Ara, per sort... Ahí tenen vostès ara... Correcte, el trànsit s'ha desviat per fora de les poblacions i així els pobles estan més tranquils, més segurs també, perquè abans per davant de ma casa jo visc en el carrer Major, que és la carretera, el camí real que deien, sí. I ahir travessaven els camions, els autobusos, i era un perill, en voreres estretes, i ara hem acabat una reforma en el carrer Major en el que han fet un únic carril i voreres de 3-4 metres. Aleshores ha canviat molt, amb molta més seguretat i molt més amable per a viure. Si no hi havia ningú balcó que estiguera en condicions, perquè s'ajuntaven camions que a vegades supertrailers d'estos i s'enganxaven i de tots els balcons, tots els pobles, em recordo el meu, no? Correcte. De Torres, que la Madonna de Torres, tenim el Casal Sogres i tal, balcons, tenen que deixar-los estar, i quan ficaren ja la variant també, ja per així fora de Xilet, Estivella, tots els pobles, els balcons estan, les façanes s'han canviat totes, totes, afortunadament, no? Tot ha canviat. Però vostès han parlat de l'Horta, la mateixa divisió de pobles entre l'Horta, perquè el Val de Solís ha sigut un poble agricultor. Continua sent tan agricultor o ja la indústria... Continua... Cada volta, per desgràcia, no sé, l'Horta, les vivendes van acaparant, no? Construir sempre així, construir sempre allà, encara que vostès els alcaldes volen lliurar, no? Moltes vegades, però igual no poden, no sé. A veure, conservem molta horta. La veritat és que la Generalitat fa poquet ha protegit l'horta, cosa que s'alegrem, i Albalat avui per avui no és un poble eminentment agrícola, és a dir, la gent no es dedica principalment a l'agricultura, però sí que les famílies continuem conservant el trosset de terra que tenien els nostres iaios i plantem més que res ara per a casa, perquè evidentment, per desgràcia, i això és una cosa que algú tindria que posar-se mans a la feina, el producte de l'horta no té la rendibilitat que hauria tindre. Per a que l'horta... Ahí estan les vagues ara mateix de tota la gent d'agricultura. El diumenge a Madrid, per exemple, els agricultors, que es costa diners de la bolxaca. Sí, això, i realment, quan vas a comprar la verdura i les fruites, valen diners. Aleshores, ahí falla alguna cosa, que és la intermediació entre el productor i el que ven, que suposa que se tindria que regular d'alguna manera, i jo crec que
Això és el camí que té que prendre la Generalitat, i crec que el Consell de l'Horta que s'ha creat té aquesta voluntat. I el que queda de horta, el que vostès planten, no? Sí, a veure, queden agricultors professionals. Sí, perquè taronxers també se veien a vegades per ahí, sí, tristat, però ja d'això queda poca cosa, no? Tradicionalment, l'horta de Baix d'Albalat ha sigut terra blanca, de cultiu baixet. N'hi hagué una època en què se va transformar a taronxer perquè donava molt de rendiment, i bueno, ara es manté en unes proporcions similars el cultiu de terra blanca en el de taronxer. El que sí que és de veres és que s'estan abandonant alguns camps per la falta de rendibilitat, però bueno. En quant a la indústria, quina indústria és la que pega, productes metàl·lics incanters? Bueno, tenim un xicotet polígon industrial en Albalat que varen consolidar a principi, final de la dècada del segle passat i principi d'este, i allí tenim algunes empreses de serveis, sobretot de serveis, i tenim el hàndicap que farà uns 10 anys Mercadona va decidir instaurar les oficines centrals la pregunta, en Albalat dels Sorells. Sí. Està bé això, no? Sí, la veritat és que ara s'estan construint l'edifici de Mercadona, el central, el que acollirà les oficines, i ara estem en la última fase, és a dir, falta un edifici per construir, i la Comissió de Territori el mes que ve aprovarà ja l'últim pas. Aleshores, a partir d'ahir ja s'iniciarà l'últim tram, i també tenim, que és propietat de Mercadona, una zona de 40.000 metres quadrats que Mercadona té que desenvolupar també per a afegir allí oficines i el centre d'investigació de Mercadona. Vostès t'encantes que tenen en marxa, o van a posar en marxa en l'actualitat, un projecte que es diu 0,0, no? Sí, Albalat 0,0. Sí, Albalat, què suposa? O què és? Primer, què és este projecte, Albalat 0,0? Albalat 0,0 és un projecte que el que pretén és millorar la vida i la salut de les persones del nostre poble. El que pretenem és baixar el consum energètic i baixar també la contaminació, que ara la Unió Europea està exigint-nos. Nosaltres ja portem treballant molt de temps en això. I també, evidentment, estalviar diners, crear la nostra pròpia energia i estalviar diners. I ho estem fent en 6 eixos. L'energia, per supost, la salut, controlem l'aire que respirem i la contaminació lumínica, els residus, la mobilitat, fer un poble més verd, és a dir, que tinguem més parcs, i la gestió de l'aigua. En aquests 6 eixos són els que se centrem, i és el que estem portant a terme tot aquest treball en Albalat 0,0. Ja estan treballant en ell. Sí, ja estem treballant des de 2006. Estem treballant. I s'ha convertit en un referent en polítiques mediambientals. I a hores d'ara, per posar un exemple, tenim una comunitat energètica de 160 quilowatts d'autoconsum, de plaques solars d'autoconsum. Estem projectant-ne una de 48, i, per exemple, 55 famílies tenen instal·lades plaques solars en les seues teulades, i això suposa uns 250 quilowatts d'autoconsum. És a dir, que aquestes famílies estan estalviant entre un 30 i un 50% de l'energia. Ara que està de moda, el preu de l'energia cada dia, cada vegada baten rècords, un altre correcte, doncs aquestes famílies estan estalviant-se ara molts diners per fer autoconsum. I tot això és el que estem instant des de l'Ajuntament, donant el propi exemple en tot el que fem, i animant a la població a que se sume per a intentar fer d'Albalat un trosset de món millor. El que suposa per Albalat i per la gent d'Albalat, tot el que està vostè contant és molt interessant, molt interessant i molt important el que està contant vostè d'Albalat 0,0. Sí, també tenim, estem canviant la flota de vehicles a elèctrics, estem
mirant la gestió de l'aigua per a evitar pèrdues i això, fent moltes coses. A banda d'aquest projecte del 00, Albalat té un altre projecte o que igual estan treballant també que és Albalat Activa. Sí, a veure, este projecte... No sé, si vol afegir alguna més del 00, no. Que jo he preguntat Perfecte. Això està tot clar, aclarit. Sí. I l'Activa? És un projecte que està desenvolupat des de l'àrea de serveis socials i des del primer moment hem tingut clar que nosaltres teníem que tornar a les persones grans tot allò que les persones grans han fet per la societat. Aleshores hem desenvolupat tota una sèrie d'activitats per a oferir-los a les persones d'Albalat que ho desitgen poder gaudir del seu temps i estar actius, en definitiva. Per exemple, tenim Albalat Balla, el taller de la memòria, l'estimulació cognitiva, Mantint en forma, el Mindfulness, Albalat passeja, informàtica, un grapat de... Informàtica fa molta falta, Informàtica, sí. Ara està el lío dels bancs, la gent major, que té que fer-ho per internet, els pobres no... Correcte. No sabem, jo ja soc dels majors també. Sí, ahí n'hi ha un problema que jo vaig a lo justet. La bretxa digital està que sí que és de veres que no... A veure, és el present i el futur. El que tenim que tindre en compte és que aquest canvi se té que fer incloent a tot. Aleshores, sí que nosaltres quan posem en marxa algo que se té que per exemple, el lloguer dels paellers, que se té que fer a través del mòbil, el que sí que donem la possibilitat és a aquelles persones que no saben fer-ho, educar-les en com ho tenen que fer i ahí sí que tenim aquest mirament. Està passant, Nicolau, en tots els aspectes un poc de la vida. Mire, així baix de la ràdio n'hi ha un pàrquing, i jo aparco en aquest pàrquing, no? És un pàrquing en el que no fa falta agafar tiquet, entres en la matrícula. Sí, la matrícula, correcte. Però a l'hora de pagar, l'altre dia, la setmana passada, una de les vesprades, quan acaba el programa, vaig a agarrar el cotxe i hi havia un senyor, que tenia la meva edat més o menys, i que no havia manera, el pobre home, de que poguera llevarse de damunt. Pero usted, yo le digo, ¿usted ha cogido ticket? No, es que he entrado y se ha abierto. Digo, mire, i què saps explicant-li pas a pas, perquè l'home estàvem en una caixa, hi ha una caixa principal que vas allí i t'atenen perfectament. N'hi ha un senyor que una vegada va veure com una altra senyora anar i demanar ajuda, li donen enseguida, però no estava en aquesta caixa, la caixa central estava en una altra planta i vaig fer jo de Cicerón, no? Però és de veritat, també, està molt bé, no fa falta ni ticket, però és que el pobre matrícula, si no me acuerdo, me dice, ¿dónde tiene el coche? No, lo tengo aquí a la borrada. Vaig a vostè, mira el número de matrícula i el posem. Què vas dir, no en total? I és de veres, tot això tan informàtic, entre cometes, no, el tema este. Però ja que passa un poc tota la gent també, no? Sí, a veure, normalment la primera vegada millor que utilitzes una cosa, te trobes en això en què no saps què fer, no passa només a la gent d'altres generacions, és que a mi me passa també, jo n'hi ha vegades que entre algun lloc i dic, ui, què he de fer? Després ja millor mires i tal i dic, vale, he de fer això. Però sí que és de veres que hem de tindre, o les administracions, els bancs, que també tenen... Hem de tindre paciència en això, perquè este canvi no se pot fer d'avui per a demà. Té que ser progressiu i ajudant a les persones a que se instruïsquen en este canvi per a que no hi hagi diferències. També tinc entès que tenen propostes culturals interessants. Sí, la veritat és que una de les coses que volem, des de l'Ajuntament d'Albalat dels Sorells, és traure la cultura al carrer. Per què? Perquè s'hem donat compte que la cultura en el carrer dona vida al nostre poble i és una de les coses que volem fer. I per exemple, tenim activitats com Albalat en dansa, que és un festival de dansa que fem al carrer i omplim les places de color, fem el juliol a la fresca, tenim el club de lectura, l'espai en ruta, cursos de valencià, teatre i una programació de Nadal també. El que intentem és que durant tot l'any
hi hagi activitats per a que les persones que ens visiten i les persones d'Albalat pues puguen tindre una oferta cultural per a gaudir del nostre poble, perquè un poble jo entenc que quan és més gran, no per el número d'habitants que tinga, sinó per quanta més cultura té. I bueno, això és el que intentem nosaltres, que n'hi hagi molta oferta cultural en el nostre poble per a que la gent puga gaudir-la. Ha dit vostè, per a gent que ens visite, sí. Què atractius tenim així importants per a que la gent puga visitar Albalat dels Sorells? Pues un dia, un cap de setmana... Estem proper de València, no sé, això a lo millor convida que vaig a passar el dia i tornen cap a casa, no? Correcte. Però igual tenen alguna casa rural o algun lloc per a pernoctar, o al ser tan proper a la capital igual... A veure, Albalat és un poble ideal per a que la gent que viu en València pugui anar a passar un dia. En la línia 3 del metro, en 20 minutets, des d'ací al costat, des de l'estació de Colón. Clar, perquè la línia arriba hasta Rafael Buñol. En 20 minutets estem en Albalat, sense agafar el cotxe, sense tindre problemes d'aparcament i res. I bueno, allí és un poble molt amable per a passejar, té moltes zones verdes. Dugamos de la maneta. Dugamos de la maneta vostè a fer la visita. Una ruta, per exemple, que jo faria en Albalat és anar per l'Horta, travessar camins de l'Horta, direcció al Molí, cap al nord, per a buscar la Sequia Major i el Quadrat, que és on partixen totes les aigües que reguen el terme. És molt interessant, el molí se conserva, encara que la maquinària es va cremar, però se conserva les moles i tot el sistema d'entrada d'aigua, és molt interessant. Podem passejar per l'Horta sense cap problema, sense cap contaminació, sense cap cotxe, i tornar cap al municipi i visitar el Palau, que tenim un palau gòtic del segle XIV. El Palau dels Sorells. El Palau del Sorell, sí. El Palau dels Sorells, que se pot visitar sempre, si se demana cita millor, perquè bueno, el cap de setmana les oficines... L'Ajuntament està en el Palau, no? L'Ajuntament tenim les oficines en el Palau. I bueno, durant entre setmana sí que se pot visitar per dins, perquè n'hi ha gent, el cap de setmana se tindria que telefonar per a que s'obrira. I bueno, com a curiositat, el besavi d'Ausiàs March va ser el que va alçar el palau conforme el veiem ara, Pere March. Pere March, besavi d'Ausiàs March, va ser el que va viure allí. Aleshores tenim molta història per contar. També podem seguir la ruta travessant per el carrer Major, que ara s'ha quedat peatonal esplèndid, mirar totes les cases antigues d'Horta que encara queden, l'església parroquial també, en la l'església dels Sants Reis. Dels Sants Reis, correcte, en la que, com a curiositat, en la cúpula està pintat el comte d'Albalat, que va donar els diners per a alçar l'església, i allí està pintat, n'hi ha un retrato d'ell com en una barandilla mirant cap a baix, cap al poble, i després això, gaudir dels esmorzars, que és típic en València, i gaudir evidentment de la gastronomia. Albalat dels Sorells està en un projecte turístic de la Mancomunitat del Carraixet, que és Turisme Carraixet, i estem potenciant tant la gastronomia, el producte d'Horta... Tots els pobles de la zona, correcte, sí. De la comarca. Sí, de la comarca, i en qualsevol d'ells se pot menjar i se pot gaudir de lo que és l'Horta. Jo, de veres que convide a la gent que viu en València a visitar-nos, perquè moltes vegades sembla que la ciutat viu un poquet d'esquenes a l'Horta, i a lo millor se n'anem a passar el dia i se n'anem lluny, quan tenim molta varietat d'activitats que fer al costat de casa sense agafar el cotxe, podent anar en els xiquets i xiquetes, en els nostres fills. L'objectiu d'aquest programa és que acaba d'anar a conèixer a la gent, als oients, que no falta anar-se molt lluny, que ho tenim ahí a la vora. Que també, que se'n podem anar més lluny. Sí, ja està dient després. Primer coneix el nostre, i després ja buscar la vida per ahí. Perquè hi ha tantes coses. Jo que faig el programa i tinc l'ocasió de donar en molts alcaldes o alcaldesses o regidors, etc. I el que n'hi ha en cada poble, el que cada poble té,
no ho saps fins que no... Mira que jo he fet també excursions per el poble per motiu de la professió, de treball, no? I Albalat dels Sorells, per exemple, només que el coneix de passo. Per la carretera. Sí, no he tingut ocasió per anar a fer unes festes, presentar una reina de festes, o un pregó, o algo per l'estil, no? O algun programa de tècnica, per lo que siga, no? Però la de coses que tenim en pobles, Albalat està bé, 4.000 habitants, un poble gran, sí? I han anat a pobles menuts, de 300 habitants, o 400, i tenen aquests pobles també per a veure. Sí, i és increïble. El sabor i la tranquil·litat de passejar per els carrers sense massa trànsit, que... I de festes com anem, alcalde? De festes? Sí. Molt bé. De festes com anem per Albalat? Bé, a veure, les festes són molt festeros. A setembre. Sí, a veure, la brigada d'obres mos diu, en Albalat sempre estem tot l'any de festa. A veure, a part de tota la programació que tenim de cultura que s'allarga durant tot l'any, les festes majors d'Albalat són entre final d'agost i principi de setembre. I bueno, estan els xics, la Mare de Déu del Roser, que fa la festa al Roser, les xiques, la Immaculada, està Sant Gil, per curar les calentures, la Mare de Déu dels Desemparats i el Crist de les Ànimes, que és una advocació pròpia d'Albalat i que l'any passat va fer el 150 aniversari. Ho varem celebrar com vam poder per la pandèmia, però bueno, sí que se varen fer processons i va haver un poc més de festa grossa. I és una època que tot el poble ix al carrer, ens juntem per a sopar, per a dinar, quan es pot, evidentment, per el tema de la pandèmia. Ara encara, bueno, si ja se'n va d'una volta. I que estem esperant tot l'any per a aquestes festes. I, evidentment, també les falles, que també tenim dos falles, i l'Ajuntament fa una programació conjunta amb ells. Hem acordat fer una programació per a donar-li més transcendència a una festa tan nostra i patrimoni material de la humanitat com les falles. Tenim també 3 penyes de bous. Anava a dir, som buenos, eh? També 3 penyes de bous, sí. Vostè ha comentat, quan ha parlat del projecte Zero. Sí, el Albalat 00. Des de 2006... Ai, perdó, 16. Ah, jo no m'ha dit... 16, no, 16. Pues vostè és alcalde... No, m'ha confós, 16. Ja m'ha preguntat, alcalde, vostè porta molt jove? No, jo porto molt de temps en l'Ajuntament, però d'alcalde des de 2015. Està bé, no? També està bé, ja. Sí, dos legislatures. I ja, l'any que ve estem ahí, eh? L'any que ve estem ahí, en l'examen. Però també va vostè... Sí, segurament sí. Segurament me presenta. No, que dir, no, ja veurem. No, si me pregunta avui per avui, sí. D'ací allà veurem el que passa, però sí. Ja, jo que m'ha dit, 2006, quan té 2006... Sí, m'ha confós jo. No per res, sinó perquè me pareixia perfecte que alcalde des de 2006, no és ninguna novetat. No, però m'he confós. Molt bé. No sé si queda alguna cosa per afegir que vostè vol dir, que no és que ha preguntat. Ara tens l'oportunitat, el micròfon de la 99.1 Plaza Ràdio per a dir el que vulgui i convidar als oients a visitar Albalat dels Sorells, que m'ha agradat molt el que ha dit del metro. Perfecte, el metro. No tens que agafar cotxe, ni res, pares el dia, coneixes tot el que acaba de nomenar, dines en un bon lloc allí, que segur que n'hi ha un bon lloc per a disfrutar de la gastronomia i passar-ho fenomenal i després tornes a casa i ja està, tampoc hi ha que... Sí, perfecte, i simplement això, donar-vos les gràcies per convidar-vos a la ràdio, a tot el poble, perquè al final jo represente un poc a tot el poble, de donar-nos este altaveu per a donar a conèixer Albalat i convidar a tota la gent de València a que ens visite. Ja els dic, és que en 20 minutets estan allí i poden gaudir d'un dia en família, amb moltes activitats i visitant el Palau, l'Horta i la gastronomia, evidentment, que tenim, que és de primera qualitat. De primera divisió, sí senyor. Don Nicolau Josep Claramunt, alcalde d'Albalat dels Sorells, moltes gràcies per acompanyar-nos, donar a conèixer la seva població. Moltes gràcies, Paco. Que funciona tota la professió i estem a la seva disposició. Quan vulgui alguna cosa, que contactar el nostre Paco, que tenim això de novetat, ho fiquem en seguida en marxa. Como así cumplimos el que digamos, Sofía Álvarez, tenemos el diluvio, estamos ahí en el tema, estamos en ello. Para despedir al señor alcalde. Moltes gràcies a vosaltres. A vostè també per acompanyar-nos. Esta música que vostè ha triat
del conjunt valencià Diluvi, és la que tanca la seva entrevista, que la tindrà vostè en la seva pàgina, en el seu correu, i quan tinguem l'ocasió l'enviarem immediatament perquè facin d'ella la guarda vostè a l'Ajuntament, se la guarda per recollir, que és el que vulgui. La tenim allí, la pàgina web de l'Ajuntament la poden pujar, també la tenim nosaltres en el podcast i en la pàgina web de la casa, o sigui, tot això ho tenim així conegut. Don Nicolau, moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies, Paco. I a vostès, si no saben què fer un dia, què fas avui? Al Balat dels Sorells, que està molt propet. Gràcies. El diluvi, per favor.